Sense res més, li dono la paraula a l'Eduard Jiménez, que ens farà l'exposició d'aquest esborrany que hem preparat de les al·legacions. Endavant, Eduard. Gràcies, regidora. Bé, jo havia presentat, havia preparat una presentació del que són la dotzena i mitja d'al·legacions que hem preparat. L'havia preparat per tot tipus de públics, és a dir, persones que podien tenir, diguem-ne, poca informació sobre què era el pla i persones que eren més coneixedores, no? Això sempre presenta una dificultat. Com ens hem menjat mitja hora, doncs hauré d'apretar una mica l'accelerador per tal de, no, de mantenir un temps prudencial de la reunió. Us presento la... Vaig a incorporar, a compartir la presentació. Es veu? Sí, sí, es veu. Sí, es veu? Sí, sí. Correcte, vull, de tota manera, prèviament agrair la presència de persones de més enllà del municipi de Santa Perpètua que comparteixen amb nosaltres problemàtica de mobilitat i que he tingut el gust de convidar-los a que poguessin veure, conèixer el nostre debat i quin plantejament està fent l'Ajuntament en aquest procés, en particular la Cambra de Comerç de Sabadell i l'Ajuntament de Sabadell. Passo de manera el més sintètica possible a explicar-vos el sentit i el contingut de les al·legacions. El primer que volia recordar és el caràcter estratègic que té la mobilitat a tot arreu, però particularment en un municipi tan obert com el de Santa Perpètua de Mogoda. Aquí teniu algunes dades. Nosaltres generem més de 20.000 commutings diaris per motius de treball, a més dels que són per motius, diguem-ne, no obligats. Estem al bell mig d'una zona industrial prou coneguda, de manera que els sistemes, les infraestructures, els modes de la mobilitat es correlacionen directament amb les oportunitats que tenen els nostres veïns, les capacitats i potencialitats que tenen les empreses que hi estan radicades i el benestar global del municipi, perquè particularment, com sabeu, la mobilitat hi té una, constitueix un vector particularment essencial de, el benestar ambiental. El Pla Específic de Mobilitat del Vallès és un pla una mica particular perquè deriva del Pla Territorial Metropolità de Barcelona. Quan el 2010 anticipa que hi haurà alguns problemes que caldrà entrar-hi més a fons, però jo diria que la principal particularitat és que s'ha configurat en un horitzó molt curt de temps, el 2026, estem parlant d'un pla a curt termini i en temes d'infraestructures de mobilitat encara més a curt termini, en el que es va fer la metodologia emprada ha estat la de, per dir-ho així, partir de propostes i actuacions que ja figuraven anteriorment a altres plans relacionats amb la mobilitat, el mateix pla territorial, el pla director d'infraestructures i el pla director de mobilitat. I al capdavall, el pla el que es fa és proposar un total de 77 actuacions per un import total de prop de 2.500 milions d'euros que intenten tenir un impacte directe tant al repartiment modal com a les emissions. Les principals actuacions que tenen impacte directe o diguem-ne que podem vincular al municipi de Santa Perpètua són les que teniu a continuació. Hi ha una proposta de 3 nous intercanviadors a la línia R8, l'Hospital General, Vallpelleres i el Riu Sec,
Hi ha la proposta de desdoblament de la línia R3 en el tram, en els trams que no són el nostre, per dir-ho així, que no és el del nostre terme municipal, en els trams que hi ha bé un estudi informatiu, i es proposa, la qual cosa és una obvietat, algunes estacions de noves de Rodalies de Catalunya, una de les quals, la de Santa Perpètua, està de fet en el període de finalització de l'obra, i esperem que abans de final d'any es pugui inaugurar. Es proposa un tram de la línia orbital ferroviària entre Sabadell i Granollers que enllaça amb l'actual traçat de la R8. Hi ha una configuració general de corredors d'una xarxa que es diu Bus Ràpid Catalunya, que és una xarxa, diguem-ne, com de segon nivell després de la xarxa express, i es proposa particularment la creació d'un bus ràpid entre Caldes de Montbui i la Llagosta. Es planteja reforçar l'oferta de les línies interurbanes de transport per carretera de l'ExpressCat, particularment dels corredors de la Vall d'Altenes i de la Riera de Caldes, que en bona part serveixen a la mobilitat que té el municipi. Es planteja també l'increment de freqüències de pas de l'R8 i el perllongament de serveis de l'R8 més enllà del tram, diguem-ne, central, fins a Vilafranca i fins a Sant Celoni. Es parla en aquest mateix àmbit la creació de nous serveis regionals en aquest corredor Mollet-Papiol. Hi ha una proposta de millores de la B-140 genèrica. Hi ha la proposta una proposta general de creació d'una xarxa interurbana de vies ciclistes, dues de les quals ens afectarien directament, la del corredor de la Riera de Caldes i la de Santa Perpètua a Sabadell. I, per últim, incorpora la nova estació intermodal de mercaderies a la Llagosta. Aquest és una mica el resum d'allò que més directament afecta el municipi. Podem assenyalar, abans d'entrar pròpiament a les al·legacions, que s'han incorporat bona part de les propostes que tradicionalment, entre cometes, s'havien plantejat des del municipi, llevat de dues, una particularment, el bypass de la R3 i la creació d'un intercanviador R3-R8, i ja us adelanto que aquest serà un dels punts centrals del treball que avui presentem. S'han exclòs, sortosament, algunes propostes anteriors que hi havien en el marc del PEM, com és suprimir el tram Montcada-Mollet de la 222 de DIF, de la R3, i tornar a fer un enllaç que ens deixés sense servei ferroviari en el municipi, i de moment no s'han recollit propostes concretes en relació al sistema AP7 B140, que serà un altre, el segon dels grans temes que les al·legacions plantejaran. Hem dividit les al·legacions en tres blocs, un que són de consideracions prèvies que estan relacionades amb la mobilitat a l'àmbit, un de consideracions generals del conjunt del document i les propostes específiques. Com no vull anar més o menys directament a aquest darrer tercer bloc, que potser segurament és el que més interès té, però nosaltres les situem al mateix nivell. Considerem que el PEM, tal com està figurat, tal com està ara expressat, no recull prou els impactes, la necessitat d'accions de mitigació de les emissions, de preservació dels riscos ambientals que té la mobilitat, i considerem que amb això hauria de ser més agosarat, de manera que aquí teniu, pels que coneguin menys el PEM, aquí teniu el mapa d'emissions que l'estudi ambiental del PEM planteja. Es veu molt clarament la traça de la P7. Una part d'aquesta taca vermella d'aquí central és precisament el terme municipal de Santa Perpètua. Coneixem de fa molt temps
que la problemàtica de la qualitat de l'aire del municipi està directament i estretament vinculada al trànsit per l'EP7 i farem tres al·legacions en aquest marc de consideracions prèvies al voltant d'això. La primera, l'establiment de limitació de la velocitat a l'EP7 i de la regulació de la velocitat variable a altres autovies de l'àmbit. La segona, la realització de barreres sòniques en les infraestructures viàries d'alta capacitat i en les infraestructures ferroviàries. I la tercera, posar més èmfasi en la, que en diríem, estratègia Vallès de la bicicleta i el vehicle elèctric, que tot i que hi figuren en el pla, considerem que se li podria donar més èmfasi pel que fa al seu impacte. Hi ha un segon grup, hi ha un segon aspecte de consideracions prèvies pel qual arribem a la conclusió de que la transformació modal que es deriva de la simulació de les actuacions és insuficient. Teniu aquí les dades i els que sou més del gremi, diguem-ne, ja coneixeu el debat que hi ha hagut al voltant d'això. El que es planteja és que la mobilitat interna al Vallès passés del 13 al 21% i la mobilitat en Barcelona del 43 al 50%, ens sembla que aquesta transformació modal, assolir aquest 21%, encara és més desequilibrat. Considerem que el pla ha de prioritzar més clarament aquesta transformació modal i que, per tant, ha de prioritzar més clarament el transport públic en la mobilitat interna del Vallès, perquè per una zona tan important d'1.400.000 habitants i de tanta presència de la mobilitat, estem parlant d'aproximadament 900.000 desplaçaments diaris en l'interior de les dues comarques, en l'interior del Vallès, aquesta quota modal és insuficient. I hi ha una tercera qüestió que té a veure amb, és més recent i segurament el PEM no ho podia recollir, que té a veure amb tota la reflexió que la mateixa crisi i emergència sanitària del Covid-19 ha generat en el conjunt de ciutats. En el sentit de que hem d'incorporar d'alguna manera canvis tant en els models urbans com de mobilitat, relacions diferents entre la mobilitat interior i la interurbana i, per tant, considerem que hem de prioritzar d'alguna manera les actuacions més fortament vinculades a la mobilitat obligada i al dret a la mobilitat de les persones vulnerables. A veure, que ara se m'ha anat a mi la... Exacte. Bé, hi ha algunes qüestions que ja directament afecten a la proposta, altres al·legacions que afecten directament a la proposta. La primera té a veure amb l'escenari temporal i les prioritats. Considerem que per tenir un termini tan curt, el 2026, el pla hauria de fer, que ja ha consistit en un exercici de priorització i de maduració, hauria de donar un pas més i hauria d'identificar d'aquestes 77 actuacions quines són les que són crítiques i les que tenen un més gran impacte. I hauria de garantir que en el termini del 2026 aquestes actuacions es realitzen. I hi ha un darrer aspecte en aquest àmbit de consideracions generals que té a veure amb la governança del mateix pla. Un pla d'aquest termini tan curt i d'aquestes actuacions tan específiques no té sentit que deixi a un informe anual la seva execució. I proposem, ja ho vam fer des de l'inici, abans del procés d'audiència, la creació d'un comissionat del Pla Específic de Mobilitat del Vallès i la creació d'un app d'informació sobre el transport públic al Vallès. Hi ha un darrer tema, perdoneu, que tenim un altre convidat,
alterna 230. Hi ha un darrer tema que el pla passa de passada, per dir-ho així, passa per sobre, que és el tema del marc tarifari. Com prou sabeu, bona part dels municipis vallesans es troben en una situació de greuge important pel que fa al sistema tarifari del transport públic i considerem que tant en, el model final que s'implanti de la T-mobilitat com en el període transitori s'han d'incorporar alguns criteris en relació a la tarifació en un marc de facilitació de la d'incentivació de l'ús del transport públic en la mobilitat interurbana interior del Vallès. Bé, passo ja al que serien les propostes específiques. Hi ha un conjunt de propostes que tenen a veure amb un primer tema. Bé, aquí no... dic primer perquè és el primer que ha aparegut ara. Tampoc és que al final faré alguna consideració més de priorització general, que és el sistema B140-AP7. Com sabeu, la B140 en l'actualitat té problemes de saturació i en alguns dels punts problemes fins i tot de col·lapse en hora punta. Aquest és un sistema que absorbeix una quantitat de metres quadrats de sòl per activitat i una mobilitat obligada per raons de treball molt important. És un sistema més que té alguns espais que són particularment sensibles en el municipi, al voltant del castell, al voltant de Santiga, i per tant consideràvem que aquesta és un àmbit on l'Ajuntament ha de fer algunes propostes. Aquí teniu una mica l'ordre seqüència que a nosaltres ens agradaria que anessin aclarint les coses, no? Pensem que en primer lloc caldria aclarir quina és la sortida de ponent, per dir-ho així, de la B140, és a dir, en l'estructura actual tot això ha d'anar morint cap a la dreta inevitablement, ha de morir a llevant i, per tant, bé, aquí ja podem fer el que vulguem, que això tindrà dificultats. Ens sembla que aquesta és la primera de qüestions que hem d'avançar. Hi ha una segona d'un accés a l'AP7 a nivell de l'entrada 19, etc. Hi ha un conjunt de solucions o d'aspectes que cal abordar i la proposta que fem com a tals al·legacions és que, en primer lloc, proposem que el pla contempli com a mesura l'estudi de la Ronda Sud de Sabadell. Crec que finalment l'Ajuntament de Sabadell també ha incorporat això en les seves al·legacions o les incorporarà. És una mesura per nosaltres imprescindible per resoldre la saturació d'aquest sistema viari i que és l'única que a mig termini ens pot permetre una solució raonable per la via de la B140. En segon lloc, demanem que hi hagi una remodelació dels accessos 18 i 19 de l'AP7, avui clarament insuficients, totalment saturats, particularment el 18. I hi ha un conjunt d'actuacions de millora de la B140 que hem especificat en 6 punts, que hauria de consistir en la construcció d'una rotonda a dos nivells a Can Sabau amb la millora de la capacitat del tram inicial de la B142 i del vial d'accés a la P7, la millora de la capacitat en el tram Can Sabau B141, la rotonda de P3, la protecció de l'espai natural a l'entorn del paratge de Santiga i la garantia de la seva accessibilitat a peu, la creació d'un camí de vianants segregat i d'un camí ciclable amb accés interior als polígons industrials de l'àmbit. Considerem que aquesta via, la B140, hauria de permetre l'accessibilitat no motoritzada en el conjunt de polígons industrials, que per molts motius mai no s'ha practicat, i hauríem, naturalment, de renovar l'accessibilitat i la seguretat de les parades del bus interurbà. A continuació us faig algunes imatges, algunes de les quals no són ni tan sols nostres, sinó que són d'estudis que han fet d'altres,
de com es podria plantejar aquest tipus de situació. Aquí podria, aquesta podria ser un tipus de solució per l'accés actual final a la l'AP7 a l'alçada del 19. Aquí teniu un tipus de solució que es podria desenvolupar per tal de fer un pas a dos nivells des d'aquest accés de l'AP7, això d'aquí és la continuació d'això, i intentar absorbir el dens tràfic que hi ha provinent de la B142 i del terme municipal de Polinyà i dels seus polígons industrials. Bé, un segon àmbit on volem fer propostes té a veure amb la xarxa ferroviària. La primera qüestió que ens plantegem és que considerem que el pla de recollir que posats a prioritzar haurien de ser prioritaris els intercanviadors de l'R8 que no pas l'orbital ferroviària. Considerem que en termes cost-benefici hi ha un desequilibri molt gran de millora en la prestació dels serveis i de millora de les possibilitats de mobilitat entre els tres intercanviadors que es proposen i no la inversió de l'orbital ferroviària. Hi ha un segon aspecte que hem començat a treballar com a ajuntament, que és la creació d'un espai intermodal al voltant de la nova estació de l'R8 Santa Perpètua Riera de Caldes, en el sentit de que considerem que la creació d'aquesta nova estació hauria de suposar, per dir-ho així, la redefinició dels serveis dels busos interurbans i la creació de nous serveis intermodals per tal d'afavorir la utilització no solament de l'estació, sinó la utilització del transport públic en el municipi. I en tercer lloc, i de manera molt notòria, tenim la intenció de presentar un estudi de bypass amb intercanviador en la futura estació de Santa Perpètua, a Riera de Caldes. L'estudi s'ha realitzat recentment per una coneguda i crec que molt solvent enginyeria de traçat i de ferroviari que mostra el perquè aquest bypass i aquest intercanviador és factible tècnicament, és avantatjós econòmicament i pot suposar una millora real del servei ferroviari a partir de desdoblar la línia 222 d'Adif, la coneguda normalment com R3, el seu pas pel municipi. Aquí podeu observar les estimacions d'utilització de la nova estació de la R8 de Santa Perpètua en funció del nombre de freqüències i en funció de l'existència o no de l'intercanviador. Estem gairebé parlant de multiplicar per 4 o per 5 l'estimació inicial, que prou feines arriba al miler d'usuaris diaris, a prop de 4.000 usuaris diaris, si al voltant de la estació de Santa Perpètua Riera de Caldes poguéssim trobar una freqüència doble de la d'ara, que tampoc seria una freqüència de l'altre món, seria passar d'una a l'hora a dos o tres a l'hora o tres en hora punta i dos en hora avall, i pogués haver aquest intercanviador amb la R3. L'estudi analitza tres traçats diferents. Nosaltres no hem realitzat aquest estudi per decidir un traçat, no és la nostra competència, sinó per demostrar que aquest bypass és possible, és factible tècnicament, que no introdueix, com s'ha dit algunes vegades, penalitzacions significatives en el servei de l'R3, que garanteix la prestació d'un servei ferroviari en condicions, però és que a més l'estudi, que és un estudi com un estudi previ amb tots els paràmetres constructius, demostra
que aquest bypass podria tenir un cost aproximat de 11,3 milions d'euros, un bypass amb desdoblament i amb creació de l'intercanviador, mentre que l'única proposta que en algun moment s'ha posat sobre la taula, que és l'estudi informatiu que va realitzar l'any 2008 el Ministeri en el marc de l'estudi del desdoblament de tota la R3, el que estimava era que desdoblar la R3 en el traçat actual tenia un cost de 53,4 milions d'euros. Més enllà dels diners, que la diferència és substantiva, hi ha alguna cosa de més important, i és el cost de les afectacions, de la dificultat i la durada d'obra, de l'impacte social i urbà del bypass, que és infinitament menor que la de desdoblar en el traçat actual pel mig del barri de la Florida. I, per tant, la nostra delegació presentarà la proposta d'incorporar la realització d'aquest bypass amb la creació d'un intercanviador entre la R3 i la R8. Bé, hi ha un tercer bloc de transport públic per carretera, que plantegem bàsicament dues al·legacions. Una que té a veure amb la reordenació de la xarxa de transport interurbà. Pensem que no té sentit generar aquesta xarxa BRCAT al Vallès sense que abordem el tema de la reordenació completa de la xarxa actual de busos interurbans, que en el nostre parer és molt deficitària, i creiem que en aquest mateix marc caldria plantejar-se més clarament, més nítidament, l'accés amb transport públic per carretera als principals nuclis generadors de mobilitat obligada, particularment als polígons d'activitat econòmica i als grans serveis públics urbans, els hospitals, les universitats, etc. I hi ha un darrer aspecte, un darrer àmbit sobre el que presentarem al·legacions, que té a veure amb les infraestructures ferroviàries per l'activitat econòmica. En primer lloc, la ja recollida terminal intermodal de Mercaderia del Vallès, però que volem que figuri, que consti la nostra petició, la nostra proposta de que aquesta terminal intermodal es desenvolupi indefectiblement amb un accés directe d'ample internacional a la plataforma i que, per tant, no es facin servir altres vies mixtes com a vies de circulació de les mercaderies i que alhora contempli la reordenació de tot el sistema viari al voltant de l'estació, particularment la C-17 i la C-33, per tal de que realment l'existència de la terminal intermodal suposi una millora important en el tràfic de vehicles passants en l'àmbit. I hi ha una darrera proposta que té a veure, que figura, forma part del mateix estudi del bypass de la R3 que us he comentat anteriorment, que és la proposta de fer un accés d'ample internacional a la factoria d'Alstom, aprofitant les obres del bypass i de l'enllaç nord del bypass de la R3 per un import que ens sembla prou accessible com per dotar aquesta importantíssima implantació industrial d'una infraestructura el més competitiva possible. En resum, i acabo, ens sembla que hi ha sobretot, diguem-ne, com tres grans eixos de la proposta. La primera, la dependència estratègica pel que fa a la mobilitat, al nostre parer, situa la prioritat absoluta en la millora dels serveis de transport públic col·lectiu, tant en l'intercanviador de la R8 i el bypass de la R3-R8, com en la xarxa bus ràpid i la reordenació dels serveis interurbans. En segon lloc, necessitem evitar el col·lapse de la B-140. No m'hi estès en relació a l'impacte de la instal·lació d'Amazon o de les dificultats concretes que té la via. Em sembla que són prou conegudes. En aquests moments, aquest col·lapse està ja afectant a la trava urbana del municipi i pensem que cal que parlem i acordem propostes en relació als accessos a l'AP-7, a la sortida est i al nucli i la millora del nus de Can Sabau
i en la millora del nucli de Can Sabau. En tercer lloc, hi ha un conjunt de propostes que estan només parcialment recollides en el pla en relació a la mitigació del canvi climàtic i als riscos ambientals lligats a les infraestructures de mobilitat. I, en darrer lloc, considerem que es necessita reforçar un model de governança que faci útil el model de PEM que hem triat, que és un model de PEM orientat al curt termini, a l'execució immediata, i que, per tant, és més exigible encara que en altres plans que hi hagi un sistema que ens permeti garantir la seva aplicació. I soc tot oïdus, per dir-ho així. Molt bé, gràcies, Eduard. Si cas, ara donarem pas a un parell de minuts perquè a través del xat pugueu fer o posar paraula per anar donant aquest torn de paraules, o si algú ja ho vol fer directament escrivint la dubte o el suggeriment, ven en el xat i anarem fent lectura. I una vegada totes aquestes paraules hagin estat demanades o les preguntes de suggeriment, començarem el torn de resposta. Bueno, en primer lloc, el que diu és que el Miguel Ángel Rodríguez i Maria Dolors Balaguer participen a la reunió com membres del Centre Vila i no del Cava Solidari, aunque entrin com el Cava Solidari, ¿vale? Vale, perfecte. Aclarit. No, de moment no hi ha cap paraula. No sé si algú vol comentar alguna cosa. Veig que la tàctica de començar a mitja hora tard la reunió ha funcionat perfectament, eh? No, o Eduard, és que potser també ho has explicat, aunque sí, ho has fet molt resumint perquè el document és molt extens, però ho has plasmat potser molt bé, no?, les diferents línies d'estratègies i sobretot explicant molt detalladament ja les coses d'implicació més del municipi, que potser ha fet que també ha quedat clar. I també no és la primera vegada que parlem d'aquest tema, vull dir que ara és quasi el final, no?, el document final per entregar-lo els primers dies d'agost o ara finals de juliol. I bueno, ja se n'ha sentit a parlar i han tingut diferents debats i potser doncs, a través de totes les reunions que hem anat tenint s'han anat proposant coses que ara ja han quedat recollides, no? Però, bueno. Mira, en Javier diu que si es pot consultar l'estudi del traçat de bypass de la R3 a la futura estació de la Granja Sol de Vila. S'adjuntaran a les al·legacions, efectivament. Vale. L'Albert Bonàs té la paraula. Sí, moltes gràcies. Una pregunta, Eduard. Mira, estem en període d'al·legacions que per part de l'administració pública em sembla que és, si mal no recordo, fins al 3 d'agost. En principi, l'Ajuntament de Santa Perpètua presentarà aquestes al·legacions, però clar, són molt generals, no? Entenc jo que específicament per cada actuació, d'aquestes 77 actuacions que hi haurà en el total del Pla Específic de Mobilitat del Vallès, quan surtin treballades, s'obrirà un altre pla d'al·legacions concretes per cada actuació? M'explico. Clar, la proposta que feu de la B-140 la veiem molt a l'aire, no? Perquè no sabem, no veiem concrecions aquí de cap tipus, no? Parles d'ampliar des de la rotonda de Can Sabau fins a la B-141, però com? Per quin costat? Amb quina mida? Molts dels que estem aquí ens preocupa, que també ho heu posat en un altre dels punts, però veiem que són dos punts que es trepitgen un a l'altre, no? Protecció de Santiga, però per l'altra banda hem d'actuar des de la rotonda de Can Sabau fins a la B-141, que per qui no ho ubiqui, la B-141 és la carretera, no?, que va de la B-140 fins a Ripollet. Llavors, s'obrirà un altre termini d'al·legacions concretes a la que es presenti l'actuació concreta aquesta de la B-140? Gràcies. Si ens permets, regidora, per aclarir això, perquè és una pregunta de caire general. Albert, obligatòriament, és a dir, qualsevol d'aquestes accions que figuren en el pla
abans d'esdevenir una intervenció, tindrà un estudi informatiu, un projecte constructiu, tindrà els seus terminis de coneixement, al·legació, la possibilitat d'oposar-s'hi. És a dir, estem fent un pla en el sentit que s'identifiquen mesures. I és per això que en tot allò que nosaltres podem fer propostes concretes, les farem, però tampoc és imprescindible que totes les propostes siguin totalment concretes. Pot haver una al·legació, com han fet moltes entitats, que el que estableixi és posi en discussió un criteri, una prioritat, un model de solució, un aspecte que el pla hauria de recollir o de tenir en compte per tal d'aprovar-se definitivament. El que heu de conèixer és que, en pura teoria, i jo crec que es fa així sempre, les al·legacions s'han de contestar totes una amb una, de manera que tot el que es diu, per genèric que sigui, l'administració actuant, en aquest cas el Departament de Territori i Sostenibilitat, ha de dir, si un diu considerem que s'hauria de donar més prioritat, si un diu limitació de velocitat a l'AP7, doncs el Departament s'ha de pronunciar i ha de dir no, miri, ho estudiarem, o no hi estic d'acord, o i per què, etc. És a dir, hi ha el procés de retorn de les al·legacions i posteriorment hi ha un procés en què cada un dels projectes s'ha de desenvolupar com qualsevol projecte i, per tant, té una fase d'exposició pública, té una fase prèvia d'estudi i en aquí és possible intervenir-hi, clar. Marina Prados diu, hola, en relació a la xarxa ferroviària, la línia orbital ferroviària entre Sabadell i Granollers és una de les propostes plantejades al Pla Específic de Mobilitat de Vallès. Quina és la vostra valoració sobre aquest tema? Bé, hi ha un apartat específic d'això, jo no, em sembla que m'hi he referit, nosaltres no hi estem en contra, l'orbital ferroviària, considerem per això que en l'àmbit d'aquests propers 6 anys, abans de fer l'orbital ferroviària, faríem els 3 intercanviadors, dit així de manera convencional. Abans faríem els intercanviadors que permetrien igualment anar de Sabadell o de Terrassa a Granollers, amb transport ferroviari i aquests intercanviadors, l'estimació d'inversió i d'efectibilitat de durada de realització de l'obra ens sembla que és raonable, mentre l'orbital ferroviària, que insisteixo, no hi és que estiguem en contra, ens sembla que és una inversió que, per dir-ho així, s'hauria de posposar a l'existència i el funcionament d'aquests intercanviadors. No hi ha més preguntes? No, veig que no hi ha cap més entrada al chat. Hola. Soy Torcuato, me gustaría hacer algunas preguntas. Adelante, Torcuato. Sobre todo cuando el Eduard se ha referido a las paradas que hay en la B140, hay que tener en cuenta que hay 4 por sentido. No 2, hay 4. Y algunas no solo son inaccesibles, sino que son súper peligrosas. Esto es que se tendrían que tomar medidas urgentemente, no esperar al plan de movilidad, que se ejecute el plan de movilidad, sino hacerlo rápidamente, igual que las que hay en la 152 antigua a la altura de la Florida. Otro tema importante, creo que estoy de acuerdo contigo, que lo prioritario tiene que ser el intercambiador de la R8 con la R4, porque la estación de la Granja Soldevila sin los intercambiadores solo valdrá, que no está mal, para llevar a los 4 estudiantes, porque si no, no tiene sentido. Y además se tiene que contemplar que la estación de la Granja Soldevila sea una auténtica estación intermodal. Quiero decir con esto que tiene que ser un auténtico intercambiador con transporte por carretera, con bicicletas, etcétera, etcétera.
y pero seguros. O sea, que lo que hay que pedir es que haya un parking seguro, ya que estamos en una zona que es fácil circular con bicicleta, que sea fácil ir a trabajar a cualquier polígono industrial en bicicleta viniendo de la R3 o viniendo de la R8. Otro tema importante es que hablamos solo de intercambiadores de ferrocarril y hay que hablar de intercambiadores con las distintas líneas de los autobuses. Además, hay distintos operadores que cada uno maneja su reino de tarifa como le viene bien y esto no se puede permitir que a estas alturas te bajes de una línea y para ir a otra línea y a veces hasta del mismo operador tengas que andar 100 o 300 metros. Esto falta una gobernanza y aquí tenéis que ser los ayuntamientos que os pongáis fuertes para que haya una gobernanza de movilidad en el Vallés, específica del Vallés. Si no, no iremos a ninguna parte. Igual que para ir a unas tarifas que sean equitativas y accesibles para todas las personas. Otro tema que hay que trabajar bien es la accesibilidad para todas las personas, sea cual sea su condición física. Otro tema, y yo creo que aquí en las alegaciones el ayuntamiento tendría que haber hecho algo más de lo que ha hecho que es insuficiente. En el tema de las paradas, de la información, te vas a Barcelona o te vas a otros municipios y tienes información en todas las paradas de a qué hora va a pasar el próximo autobús. Aquí no la hay, no solo hay ni una información de cuándo va a pasar, sino si va a pasar, ¿no? Es triste que te subas en un autobús de la Sagalep para ir a Sabadell y el conductor le pregunte, ¿y tú cómo sabes que hay por la noche un viajero que quiere subir al autobús? Dice, bueno, porque ya los conozco y ponen el encendido el móvil, ¿no? Esto hay que corregirlo y insisto que no hay que esperar al plan de movilidad del Vallés, sino hay que exigir, si el responsable de la B140 es la Generalitat, pues que se ponga las pilas y lo arregle. Si es la Diputación, igual. Y si es el Ayuntamiento, pues que sea el Ayuntamiento el que tome las medidas. Y si no es el responsable del Ayuntamiento, que el Ayuntamiento empiece a mover todas estas cosas. Pero sobre todo, hago hincapié en la accesibilidad. Si la estación de la Florida, de la R3, continúa, hay que exigir que sea accesible para todos. Una persona que va con un cochecito de bebé no puede subir al tren en la R3. Estas cosas yo creo que no cuestan tanto dinero y se pueden solucionar. El paso a nivel, ¿qué va a pasar con el paso a nivel de la Llagosta? ¿Qué va a pasar con el paso a nivel que tenemos aquí en la Florida? Que es peligroso entre la calle 1 y la avenida 10 o la calle 9. Estas cosas no requieren grandes inversiones. Y antes han mencionado las barreras de sonido, ¿no? Esto es importante, pero no solo, sobre todo en la R3 es fundamental. Igual que exigir que haya traviesas que no produzcan los ruidos que están produciendo actualmente, que actualmente los trenes van a más velocidad y producen auténticos problemas en los vecinos que vivimos alrededor tanto de la calle 1 como de la avenida 14 como de la calle 9, ¿no? Y sobre todo, y aunque no sea nuestro municipio, en el colegio de la Sagrada Familia, que hay muchos estudiantes que son de la Florida, usuarios de este instituto, de este colegio, que sufren los ruidos y el peligro de cruzar un paso a nivel como está en esas condiciones. Muchas gracias. Eduard, fas resposta o continuo? Bé, bueno, bona part de les coses que ha posat èmfasi al Torquato em sembla que estan directa i explícitament recollides, no? Segurament aquesta idea de que hi ha coses que no s'han d'esperar al pla, per dir-ho així, no? Doncs és una idea que no havia aparegut fins ara i potser és una idea molt, molt entenimentada, no? Vull dir, el pla o el conjunt dels responsables del pla haurien de fer com una mena de pla de xoc, diguem-ne, no? No sigui cas que passin els 6 anys i estiguem com estem ara
i continuem efectivament amb aquestes parades d'autobús a la B140 que fan por, o amb aquestes dificultats d'accés a l'estació actual de la Florida, o dalt, és a dir, a un conjunt de situacions que en bona part són també la causa del baixíssim nivell d'utilització del transport públic en el com a moda d'accés i de mobilitat en el municipi. L'estació de la Florida perd 100 viatgers cada any. I clar, al final dius, bé, alguna explicació té. És una estació deixada de la mà de Déu, que es reforma completament o senzillament el que han de fer és substituir-la per l'intercanviador que proposem, la R3 i la R8. Hi ha, del que has proposat, hi ha dos o tres temes que no, em sembla que no estan explícitament recollits i que hauríem de fer-ho. Un és el dels intercanviadors, diguem-ne, no ferroviaris, sinó els altres. I aquest tema del desgavell dels autobusos se'n parla, però no està explícitament recollit i n'hauríem de parlar. I l'altre tema, que està recollit en termes d'APP, però em sembla que es podria recollir també en termes de proposta, que és el de que hi hagi un sistema d'informació del segle XXI en la xarxa dels serveis de transport públic en l'àmbit, no?, que permeti mínimament als usuaris conèixer l'estat del servei i les prestacions que el servei està donant, no? A la resta hi estic completament d'acord. Després, el Javier diu que espera que dins d'aquest projecte del bypass de la R3 s'hagi proposat unes bones barreres sòniques per als veïns dels barris de Cantalló i Mascosta. Tot aquest increment de trens ens afectaria a la salut i el soroll. ¿Vale? I el Sergi Hernández demana la paraula. Bona tarda. Bueno, jo totalment d'acord amb el Torquato. També complementar una mica la resposta que ha donat l'Eduard, algun dubte que ha sorgit sobre la informació i la implicació de noves tecnologies la implantació de barreres sòniques, evidentment. O sigui, dins del reforç de la xarxa de transport públic, que ja, en les mesures que ja ha explicat l'Eduard, un dels objectius també és reduir l'impacte negatiu que tenen les infraestructures de vehicle privat, com la P7, no? I hem demanat també la implementació de barreres sòniques que dins d'un context de canvi climàtic entenem que s'han de donar prioritat a les barreres sonores d'origen vegetal, per tal que puguin contribuir també com a sumideros d'absorció del CO2 que generen aquestes infraestructures. Respecte a l'aplicació de la mobilitat, i que deia, bueno, la manca d'informació que deia el Torquato, evidentment, o sigui, a part de la segregació en quant a inversió pública en la xarxa de transport públic que tenim a l'Extraradi, no?, i al Vallès Occidental, que això té un impacte negatiu en quant a percentatge d'utilització de la xarxa de transport públic en la seva globalitat, tenim també una qüestió de desconeixement. O sigui, partim amb una xarxa que evidentment és feble i que a més amb la dependència de vehicle privat que tenim la ciutadania de la comarca ens fa que difícilment o en un percentatge petit puguem malauradament ser usuaris regulars de la xarxa de transport públic, no? Això que fa que els propis usuaris, que malauradament només podem ser usuaris casuals o específics, tenim una altra barrera, que és la barrera de la informació, no? Perquè en principi, l'ús d'una xarxa que ja de per si és deficient, a no tindre el coneixement suficient, doncs això pot demorar tota la mobilitat, no? I requereix d'una planificació exhaustiva i d'un coneixement elevat de tota la xarxa
la globalitat. Jo vam poder comprovar fa unes setmanes tota la xarxa d'aplicacions mòbils que disposaven les diferents administracions de transport públic de la Generalitat i vam veure que sí que n'hi havia moltes, però que moltes d'elles eren duplicades i que no funcionaven prou bé, no? Per tant, ja dins del context de Barcelona i àrea metropolitana, que ja és una regió molt... amb una xarxa que veritablement és efectiva, ja existeix aquesta deficiència en la informació. Imagineu-vos, no, la barrera que suposa als usuaris del Vallès Occidental. Per tant, una de les propostes que fem a les al·legacions és precisament la implementació, la construcció d'una aplicació d'informació que tingui en compte tota la xarxa de transport públic en la globalitat, transport terrestre i ferroviari, que centralitzi tota aquesta xarxa i que, evidentment, sigui funcional, centralitzada i operativa, no? Això facilitarà, pues, l'ús de moltíssims usuaris que som casuals. La Marina Prado es diu: sobre la xarxa viària, el recent polígon és de Polinyà aboca sobre la rotonda de Can Saboà, un gran volum de trànsit. La proposta d'una rotonda a doble nivell pot ser una possible solució per desaturar el nus. Heu plantejat alguna connexió més directa amb l'AP7 des del propi polígon? En principi no. És a dir, nosaltres, està dit en la presentació, el que considerem és que el que té sentit és que Ministeri, Generalitat i tots els municipis que tenim a veure, és a dir, la B140, gairebé el 90% és terme municipal de Santa Perpètua, però és una via que dona servei, per dir-ho així, com, si més no, a Polinyà, a Barberà, a Sabadell. I si incorporem a la problemàtica de la sortida de Ponent de la B140, també a Badia Vallès, perquè la Ronda Sud de Sabadell d'alguna manera pot acabar afectant a Badia del Vallès. El que considerem és que ha d'haver-hi un acord de totes aquestes institucions per tal d'abordar una seqüència de criteris per tal de millorar la solució. D'entrada, ens sembla que una reforma, una modificació a dos nivells de la rotonda de Can Sabau amb un accés directe des de la B142 facilitaria de manera molt notable la situació actual, guanyaria tant el trànsit que fa, per dir-ho així, l'eix vertical Polinyà AP7, com el trànsit que fa l'eix horitzontal Santa Perpètua-Sabadell. Montse Llonc, sobre l'accés de Santiga des del municipi a peu, he vist que està recollit en aquest pla, però és un tema que fa anys que està sobre la taula de l'alcaldia i semblava que inclús aprovat per part de l'Ajuntament per actuar en breu, però es va demorant un any rere any. Vol dir que s'inclou en aquest pla el que s'ha aprovat fins ara i quedaria aturat de nou? O com està aquest tema? Bé, pel que jo conec, l'accés des del municipi a Santiga, al voltant del qual va haver un projecte que va ser triat en el procés participatiu al municipi, no està directament vinculat en el pla. El que és cert és que el pla hem incorporat com a al·legació que hi hagi el criteri que es garanteixi l'accessibilitat a peu a Santiga, clar, i que, per tant, si es fa una millora o una reforma de la via de la B140, aquesta necessàriament, per dir-ho així, ha d'incloure els tres aspectes sine qua non, un dels quals s'hi referia també el Torquato abans. Ha d'incloure el tema de les parades d'autobús segures i accessibles, ha d'incloure via ciclable, tota la B140 ha de tenir segregada una via ciclable i ha de permetre l'accessibilitat en peu i segura, clar, des del municipi fins a Santiga. És a dir, la B140 ha de garantir que no hi ha barrera, que hi ha una via de pas a peu per accedir a Santiga. El projecte des del terme, diguem-ne, des del nucli urbà fins a Santiga, té altres components que recentment, a més,
han estat examinats per l'equip de govern i em sembla que està a punt de prendre les decisions al respecte. El Kevin s'excusa perquè ha de sortir i la Teresa Mira diu: a la B-140 el gran pes de trànsit és de la ciutat de Sabadell, a més de 200.000 habitants i la seva activitat econòmica que té a l'est en continu urbà amb Barberà del Vallès, que està mal comunicat a l'enllaç de Santiga. Polinyà també es troba en una situació incomunicada amb l'autovia de la C-59 pel nord del sector de la Llevant i amb totes dues demanades conflueixen a la B-140 i a l'enllaç de Can Sabau. O sigui, és el conflicte que tenim en aquesta rotonda. Vale. No sé si algú té algun dubte més. Bé, veig que s'ha acabat el torn de paraules. Hi ha algú que diu? Algú? Sí. Hola, sóc l'Eloi. M'agradaria fer una pregunta. Sí. Sí. Bé, he pogut estar intermitentment a la reunió. He vist que per lo que és l'enllaç de la R3 a la R8 passa per aquí, per la Riera Seca, i hi havia traçades com fins a 5 o 6 opcions. Llavors, m'agradaria saber de què dependrà que estigui una o altra, perquè, bueno, a pesar que entenc que és més barat passar per zona agrícola, pues, em sembla que, siguem de les poques que queden, se li ha de donar un cert valor i, a més, hi ha una masia del segle XVI aquí, que és la Piera, que està en el catàleg de patrimoni, i una de les línies passava just per sobre. Llavors, bé, en primer lloc, vull dir, d'aquestes línies, vull dir, com es decidirà una d'elles, si és per un estudi d'impacte ambiental o com, amb quins criteris, o si es podran fer al·legacions. I després, un cop decidida una d'aquestes línies, si es protegirà a la resta del territori que quedi agrícola, siguent un dels pocs que queden amb un valor equivalent a lo que és el gallec, perquè antigament és el que en formava part. Vull dir, i, a més, amb aquesta crisi, penso que tots aquests espais oberts cobren més valor, encara si cap, que la urbanització sense cap mena de limitació, no? Si em permets, Neus? Sí. Sí? A veure, vull explicar bé el sentit de l'estudi d'alternatives de traçat. L'estudi d'alternatives de traçat no reflexa la voluntat del municipi de fer una proposta de traçat, sinó de fer front a una idea, que és la idea que fins avui estava sobre la taula, que és que aquest bypass era inviable, que no hi havia solució bypass, ni solució intercanviador. Naturalment, igual que tots som molt preuats de lo nostre, igual que a Santa Perpètua se'ns va molestar molt quan vam veure una rotonda dibuixada dintre el nostre terme, doncs naturalment no serem nosaltres qui pretenguem imposar la bona solució en un altre terme municipal, perquè el gruix d'aquest traçat es realitza en el terme municipal del municipi veí de Montcada, no? El que volem és fer arribar, particularment a les autoritats ferroviàries i també al municipi de Montcada i al de la Llagosta i a tots els municipis veïns, la idea de que hauria de ser factible acordar un traçat, de que aquest intercanviador només aporta cap millores des de tots els punts de vista, des del punt de vista de l'augment del transport, de la millora del transport públic, des del punt de vista de la reducció de l'impacte urbà i socioeconòmic i des del punt de vista també de la inversió, que es requereix. I que, per tant, aquest és un tema que ha d'estar posat sobre la taula quan en aquests moments la proposta de bypass no forma part, no està posat sobre la taula en cap dels escenaris i dels plans vigents, no? Naturalíssimament, tens, em sembla, tota la raó. Igual que hem patit la ferida, per dir-ho així, del traçat actual pel mig d'un barri,
hem de ser conscients que un nou traçat també genera impactes i també és susceptible de solucions molt diferents i de derivades, per dir-ho així, molt diferents. I que això s'ha de tenir en compte, per suposadíssim. Però la nostra proposta, el nostre encàrrec no ha estat mai dir, escolti, digui'ns el millor traçat. No és un estudi informatiu ni un estudi previ. És un estudi de factibilitat i d'anàlisi de costos de tres traçats diferents, amb dues solucions diferents de l'intercanvi de vies, diguem-ne, del tema pròpiament ferroviari, de com es fa l'intercanviador, si amb cisallament o sense, i que el que pretén és convèncer als municipis veïns i a les autoritats ferroviàries de que la proposta de bypass i d'intercanviador R3-R8 és una proposta sòlida que hauria de mereixer un estudi aprofundit i seriós i com Déu mana per part de tots. Bueno, en principi no hi ha més paraules ni ningú vol parlar més. Bueno, ara sembla que sí. Molt bé, com he dit al principi, gràcies per la participació. I una mica de resum, el motiu d'avui era, primer de tot, la bona notícia de que per fi la Generalitat hagi escoltat l'opinió de tots els municipis del Vallès demanant aquest pla específic, que ha sigut una lluita de molts anys. Ara ha fet aquesta presentació i aquest període d'exposició pública, perquè tant els ajuntaments, entitats o a nivell particular poguéssim dir tothom el què, el nostre pre, no? A veure de què ens sembla i aportar noves idees i nous suggeriments. Ara estarem a l'aguai de la resolució d'aquestes al·legacions per part de la Generalitat i com queda el document definitiu. I després, doncs, bueno, la persecució de que realment el pla s'acabi executant obra a obra, pas a pas, amb aquest període que han dit del 2026, que sembla que no el tenim a tocar i que 77 accions en tan poc de temps sembla molt difícil que es puguin realitzar. Per sort, des de l'Ajuntament de Santa Perpètua, sobretot demanàvem que es prioritzessin perquè, si no, el temps passarà i nosaltres tenim una sèrie de dificultats, no solament Santa Perpètua, sinó el Vallès, molt específica, sobretot relacionat amb el transport públic i amb la protecció dels entorns que tenim, en especial el nostre de Santiga. Res més, moltes gràcies i que ara, si hi ha alguna persona que demà a l'escoltar la intervenció se li ocorreix alguna pregunta més o algun suggeriment, que ara té una altra oportunitat, perquè ja després definitivament el divendres doncs seríem per tancat el document i la setmana que ve ja l'enviaríem a la Generalitat. Bona tarda i moltes gràcies a tothom.